Castell d'Alcalà, any 1247. Salam aleikum. Benaventurats sigueu, xiquets i xiquetes de Begur. Sí, ho heu escoltat bé, Begur, perquè els cristians l'anomenen Pego, però per a nosaltres, els andalusins del Xarc a l'Àndalus, aquest terme s'anomena Begur. Com? Que no sabeu qui sóc. Doncs haver-ho dit abans, comencem pel principi i em presente com cal. Disculpeu el meu oblit. Amb tot això de les revoltes vaig un poc, com diríem, distret i tabalat. El meu nom? Abu Abdallah Muhammad Ben Udail, encara que molts em coneixereu com a l'Arrac, el blau. No perquè tinc els ulls blaus, ja ho veieu, són negres com la nit. El sobrenom del blau és per l'estandard de la meva casa. Cada casa senyorial tenim un estandard propi i el meu, com a visir, és de color blau, d'ahir el meu nom. Vaig néixer al castell d'Alcalà el 12 d'agost de 1220, a la vora de la vall de Gallinera. Soc fill de família poderosa. Soc l'únic visir andalusí que compta amb exèrcit assalariat. De mi s'han escrit rius de llegendes. Fins i tot Jaume I, en la seva crònica, ha escrit que amb el meu excedent de gra es pot aconseguir o no la victòria. I està mal que jo ho diga, però és que aquest humil visir que vos parla controla quasi tots els camins i comunicacions principals del comerç de les valls de tota la zona. El rei vol pactar amb mi perquè em rendisca i em va enviar el seu primogènit, el seu primer fill, l'infant Alfons, amb qui vaig signar un pacte a la vora del pou del meu palau d'Alcalà. Per fer valdre aquest pacte, he d'entregar-li les claus dels castells que li havia promès i que ara mateix estic preparant. Però vos he de confessar un secret. No tinc cap intenció d'entregar-li res de res. Aquest reiet que ve del nord i que es pensa que pot fer i desfer a la seva manera. No consentiré que els cristians manen d'aquesta terra nostra, la dels nostres avantpassats. Li plantaré cara, convocaré a totes les aljames, alimentaré la revolta entre els meus iguals i ens alçarem en armes contra el propi rei. Sí, contra el propi rei. Que no pensen que els andalusins ens quedarem quiets i submisos. Avui comença la revolta i no pararé fins a aconseguir la victòria o la mort que em conduirà al paradís. Oh, que bé es queda un de dir-ho en veu alta. Però, escolteu, guardeu-me el secret fins que explote la rebel·lió a les muntanyes. No vaig a ser que el rei se n'assabente i ens aplaque com a formigues abans de començar. Ho he dit i no se'n parle més. Bé, deixeu-me que recupere l'alè i vos explique, a banda de tot el que us acaba de confessar, per què estic avui ací. Avui estic ací perquè els morts i cristians de Pego m'han demanat que vinga a contar-vos el que vos han preparat. I clar, jo no em podia negar, perquè no tots els dies a un li fan un gegant de la seva persona. Ja l'haureu vist a l'entrar a l'escola, no? Quasi 4 metres mesura. Que barbaritat, que preciositat! Doncs això, que els festers i les festeres vos han preparat moltes activitats i dins del baúl que teniu just a la vora del meu gegant teniu materials ben bonics per a fer junt a una petició. Les pròximes setmanes, els moros i cristians vindran a l'escola, faran una festa, vos posaran uns vídeos, desfilareu al pati de l'escola i en acabar haureu de dibuixar el cartell que participarà en el concurs escolar dels moros i cristians de Pego. Mentrestant, aneu pensant com vos agradaria que fora aquest cartell. Aneu practicant
i els mestres i les mestres de plàstica vos ajudaran a tindre ben ideat el cartell que eixe dia haureu de fer i entregar. Bé, doncs res, aneu al baúl a recollir els vostres materials i recordeu que l'últim cap de setmana de juny són els moros i cristians. I si voleu, podeu eixir amb els tratges especials que teniu just al costat del baúl. Sols haureu d'emplenar la butlleta que els vostres mestres vos donaran. Avui comença el compte enrere, perquè la història de nou prenga vida i la música ompliga els carrers del vostre poble. Salam aleikum. Em despedisc, tot esperant que quan ens tornem a veure vos puga donar notícies de la nostra victòria. El temps i la història ho dirà. Recordeu, la revolta comença a forjar-se en silenci, amagada, de puntetes. Guardeu-me el secret.